per arribar fins aquí. La funció d'aquesta ruta forestal són en principi dues. Una, tenir ben marcat el que és els terrenys, per si hi hagués una emergència, per saber exactament on han d'anar. Per això les rutes estan marcades, n'hi ha 8, estan marcades en diferents colors i les tenim perfectament identificades, tant amb una sèrie de fites a nivell de físiques pels camins, com a nivell de localitzacions en GPS. Així, a l'hora de localitzar que és un incendi, és molt més senzill poder atacar directament. Els bomberos ja evites que pugui haver qualque intent de fer un foc o alguien de fora vola pugui prendre foc en aquesta zona del bosc. Com veus, és bastant complicat l'accés. Les pistes estan fetes per uns accessos més o menys naturals que permeteix. De totes formes, quan hi ha incidents un poc en fora de la pista, se complica bastant el tema. Aquestes pistes, nosaltres les revisam, que les 8 pistes, com a mínim hi passam una vegada per setmana, se solen fer 2 diàries, y además también lo que se duda es un mantenimiento integral de prevención. Estas rutas se ponen en marcha en junio, acaban a principios de junio, acaban a finales de octubre y siempre tienen algún ajuste, es decir, dependiendo de lo que se necesite en ese momento, ¿no? Este año, por ejemplo, ha tenido un ajuste, hemos cambiado las rutas que se hacían al principio, que eran esto que habéis visto, nos hemos puesto de acuerdo con las policías y con la gente de Calviá y de Libanat para intentar completarlas, intentar ver por dónde se producen los incendios. Y nos falta, no vamos hasta allí. Exactamente. Hasta aquel de Sacrán, ¿no? Exactamente, sí. ¿Y hemos venido desde dónde? Desde Génova, ¿no? Desde Génova hemos cogido todo este camino. De aquí. O sea, la ruta realmente es la de ahora. Este de aquí hemos cogido. Vale, aquí hem enllaçat aquí. Este es el Coll dels Pastors. Justament on som ara. Navarro. Bien. Mica. Bé, ara arribarà a qualque igual. Miquel no m'ha lligat. Això és aquí m'he d'embusar. Sí, és que diu per la qual. Per la qual? De campo. No subir. No hi fixaré. Bueno, el redactor d'IV3 Ràdio. El públic ple,